tiene una catarata en el ojo izquierdo, con presión intraocular normal. En nuestro mundo hay millones de personas que tienen ceguera, la cual puede ser prevenida o curada. Estas personas están ubicadas en los países pobres, en los cuales los recursos médicos son muy deficientes. La Fundación lo que intenta es proveer de conocimientos a los profesionales para que puedan tratar estas enfermedades y evitar la ceguera. Quan vam estar a Mali, el desembre passat, amb una comissió mèdica, vam estar operant moltes catarates i tractant molts temes de glaucomes. Va haver una senyora, concretament, que portava sempre la nena a sobre. Aquesta senyora era cega i no havia vist mai la seva filla. Quan vam treure el pòsit de l'ull, en comptes de mirar al voltant, va mirar la seva filla, que no l'havia vist mai. Ens vam emocionar tots i ella es va començar a plorar i tots vam estar plorant. Va ser molt maco. És un bon record. Durant aquests 10 anys, la formació, l'atenció oftalmològica i la prevenció han estat els principals eixos dels nostres programes. Hem creat xarxes públiques de salut ocular allà on pràcticament no existia l'oftalmologia. Ara toca consolidar aquestes estructures per tal que a mig termini sigui el personal local qui se'n faci càrrec. Ahí está el nervio del ojo, ¿ves? Entonces ahí estás viendo todo lo posterior. Fa 10 anys varen començar amb molta il·lusió el projecte d'Ulls del Món. I avui és una realitat, la Fundació, que ens provoca orgull pel treball de qualitat que han fet tants professionals. Volem continuar obrint els ulls al món, obrint els ulls de molta gent, però també que aquí nosaltres els obrim a aquelles realitats tan punyents. C'est la nuit qui me prend chaque fois. La nuit qui se moque bien de moi. Le matin est là. Pour le malade, le microscope, l'appareil de Praco pour extraire les cataractes. Les rayons du soleil, comme moi je m'éteins. Vou poder ajudar a população que sofre bastante com problemas de cegueira, de origem prevenível e de origem curável. C'est la nuit qui me prend chaque fois.